És la primera vegada en tota la meva vida que passa això. A causa del canvi climàtic global, les condicions de vida de moltes regions ja s'estan tornant insuportables. Califòrnia i l'oest dels Estats Units es van submergir en una onada de calor històricament severa al setembre. A 30 d'agost, les sequeres als Estats Units d'Amèrica cobrien el 64% del territori, amb un 15 d'elles de tipus extrems i excepcionals. Aquestes condicions, combinades amb les ràfegues de vent cada cop més grans, van preparar les bases per a un augment sense precedents dels incendis. El 30 d'agost, més de 48.000 incendis ja han cremat un total de gairebé 3 milions d'hectàrees de terreny. La zona cremada pel foc no para de créixer. Molts comtats de Califòrnia, en només una hora, el foc cobreix una superfície de 200 hectàrees. El foc, que avança ràpidament, està obligant a milers de persones a sortir corrent de casa i marxar a una distància segura. Al mateix temps, la superfície seca del sòl, combinada amb forts vents, va provocar una potent tempesta de sorra a la zona veïna d'Arizona. El núvol de pols de diversos quilòmetres va degradar molt la qualitat de l'aire i va deixar sense electricitat més de 7.000 llars. També s'estan produint forts incendis forestals a Àsia. El 3 de setembre, al nord de Kazakhstan, en poques hores, l'àrea d'incendis es va triplicar. El foc va cobrir més de 43.000 hectàrees, que és gairebé la meitat del fons forestal de la República. Els veïns de diversos pobles que es trobaven al pas del foc van haver d'evacuar urgentment. Malauradament, hi ha morts i desenes de ferits. És un malson. El que està passant és un malson. És la primera vegada en tota la meva vida que passa això. El canvi climàtic avança dia a dia. Creix el nombre de morts i ferits. Moltes zones s'estan tornant inevitables. Milions de persones ja s'han convertit en refugiats a causa de les condicions climàtiques extremes. I és evident que el tema del clima s'ha de convertir en el principal de l'agenda de la nostra societat. Per què? Vegeu el fòrum Crisi Global. Som persones. Volem viure